La cultura popular i tradicional ha protagonitzat la celebració de la Diada a Vilaseca. La lectura del manifest commemoratiu imposat per l'Assemblea Nacional i Òmnium ha tingut com a preludi una festa popular i tradicional amb la participació de diferents entitats culturals del municipi. Hi han actuat els gegants i grallers de Vilaseca, juntament amb l'esbardançaire Ramon Dolcina, que hi ha participat amb el ball de bastons. Un pilar de quatre de la colla castellera dels xiquets de Vilaseca ha donat pas posteriorment a la lectura de poemes i textos del polític i escriptor Rovira i Virgili. Representants del grup de teatre de la Tremolla han estat els encarregats de posar veu a l'escriptor tarragoní. La mostra de cultural s'ha dut a terme als jardins del castell de Vilaseca, un equipament cultural que, coincidint amb la Diada, ha realitzat una jornada de portes obertes. Actualment s'hi pot visitar l'exposició La poètica del gest d'Agustí Puig.